Penso, per joc, en tardes de diumenge i en balancins de boga que fan lentes les hores. I en un arbre ran dels vidres, tan petit i tan dens, aquell món nostre que havíem ja prefigurat, detura la caiguda del temps i fins conserva, com una àmfora antiga, un remotíssim passat de somnis i de meravelles. Quan tancarem els ulls d'aquesta escena és que tindràs un lloc per mi. Quan desarem els cants i les disfresses és que faràs lloc per mi. Fa fred pels estels, fa fred pels estels. Tu em mires sempre pensant que no et veig, jo també et miro amb els meus ulls tan cecs. Fa fred pels estels.